Bona tarda, què tal, com esteu? Quantes vegades heu ballat amb una pista una cançó que possiblement se converteix en un èxit i que sou privilegiats perquè l'heu escoltat per primera vegada? Avui sortirem de dubtes de com neix un èxit musical gràcies a les mans dels disjòqueis que ens fan ballar a les pistes, ja siguin amb discoteques o fins i tot amb festes. En parlarem amb el Mike Platinas i amb el Manel López Mamomo. Com es gesta un èxit musical? Aquesta és una de les preguntes que ens van fer la darrera vegada que ens va visitar Manel López. Com estàs, Manel? Gràcies per estar avui amb nosaltres. Gràcies a tu per convidar-me. DJ i productor musical. Sí. I clar, fa 15 dies que vam compartir conversa amb Mike Platinas, que també el saludem. Mike, què tal? Benvingut al Cafeïna i moltíssimes gràcies per tornar una altra vegada amb nosaltres. Hola, Mariví, hola a tots, hola a tota la gent de Lleida. I aquí estem una altra vegada per parlar de música. Parlar de música i, sobretot, una de les preguntes que jo us volia fer, els que venim del món de la ràdio sabíem perfectament com funcionava, com es gestava i com es creava un èxit, com es promocionava. Però des del món dels DJs també sou responsables de que molts artistes possiblement no entraven dintre del circuit comercial de ràdios, però que gràcies a vosaltres, a que vosaltres creèieu i, sobretot, us convertiu en prescriptors d'aquell artista, es convertia en tot un èxit, no? Sí, bueno, moltes vegades és la gent la que, com aquí que diu, t'ajuda a seleccionar aquesta cançó de l'estiu o aquesta cançó que s'ha de posar de moda, encara que, com tu dius, a les ràdios poden arribar promocions, o una promoció bastant forta d'una cançó, però al final és el DJ, en combinació amb els clients, amb els que ballen, els que al final diuen no, aquesta és la cançó i aquesta és la que ens agrada. Mike, jo ara me ve a la ment el que va passar amb Mecano, a la dècada dels 80, que jo crec que dintre del món del màrqueting s'hauria d'estudiar perquè el pare va ser un visionari, el pare de José María i Nacho Cano, però això ve per un altre... Això ho deixem per un altre programa, però que van ser DJs de la movida madrilenya els que van començar a ficar el Hoy no me puedo levantar i que la gent es tornava boja, no?, a les pistes. Efectivament, ho acabes de descriure perfectament. És un cas especial que realment necessitaria un estudi i, com tu has dit, més enllà del sistema clàssic de promo a ràdios i teles de tota la vida, tot ha anat evolucionant, no? El cas aquest de la movida madrilenya, el cas de Mecano que dius tu, és paradigmàtic, és un cas important, interessant, i hi ha moltes maneres de promocionar la música, no? Per exemple, poso un exemple, a l'actualitat se li ha donat una volta, tot ha canviat perquè us donaré una dada bastant flipant. Ara mateix el servei d'escolta de música en streaming més important del món és Spotify, que ha pujat més d'un 20% el nombre de subscriptors en menys d'un any. Atenció, actualment, parlo de dades del juliol del 2023, és a dir, actuals, Spotify té més de 517 milions de subscriptors, dels quals 229 són premium. Per tant, la forma de promocionar la música ha canviat. Ara mateix, quan tu escoltes música amb streaming, hi ha el que s'anomena les playlists, les llistes de reproducció suggerides, que quan tu en base a la música que tu escoltes habitualment, et suggerim aquell llistat de cançons. I resulta que del total de reproduccions, el 30% ve d'aquestes llistes, d'aquests llistats. Però també tu pots pagar diners per posar la teva cançó aquí dintre. Per tant, és una forma de promocionar la teva cançó. I després hi ha un altre sistema que va en contra de les normes de Spotify, però que, si tu busques a internet, és bastant comú i molta gent ho fa, que són els boosts il·legals. És una forma d'augmentar la quantitat de reproduccions. Tu pagues uns diners a una gent obscura que igual té granges amb 500 mòbils, 1.000 mòbils a Xina, normalment és molt habitual allà, i et generen 1 milió de reproduccions, 500.000 reproduccions. Però clar, t'acaben enganxant. Això és com el Bitcoin, però amb la música. Més o menys. I per tant, és una mica perillós. Però actualment hi ha un altre mètode, que és la darrera fornada, que és la viralització dels vídeos de TikTok. TikTok ara mateix té més de 1.000 milions d'usuaris.
I si tu aconsegueixes que un fragment de 20 segons d'una cançó estigui en un vídeo d'aquests que veuen milions de persones, ja tens promoció immediata. Per tant, abans es promocionava la música amb ràdios, amb teles i amb visionaris, com dius tu, en el cas de Mecano, el pare d'un d'ells, hi ha hagut diferents sistemes. També hi ha rumors de que els Beatles, a la seva primera etapa, enviaven gent a les botigues de Liverpool a demanar: teniu la nova cançó dels Beatles? No, qui són aquests? Doncs l'haurem de demanar, perquè en un dia ja ens l'han vingut a demanar 10 noies, anem a demanar la cançó. Què passa? Que la cançó la demanaven les botigues de discos i com que estaven allà els singles, quan algú entrava: què són aquests discos que en tens tants? Ah, és un nou grup que es diuen The Beatles. Hi ha rumors de que també van començar així. Per tant, hi ha moltes maneres d'aconseguir promocionar una cançó i d'aconseguir que una cançó es converteixi en important i en global, no? Hi ha cançons que també s'han convertit en com icones, que van començar com una cançó de l'estiu, no? Que ara ja no sé si existeix la cançó de l'estiu. Vosaltres que sou els amos de la pista. Home, jo crec que sí que encara se pot dir. El que passa que no és com abans, que hi havia una cançó que ja sonava al començament de l'estiu, molt al començament de l'estiu, i durava tot l'estiu. I ara, com aquell que diu, és un èxit més curt, com aquell que diu. Perquè igual surt al començament de l'estiu una cançó, pega molt fort, però tranquil·la que a l'agost o a mitjans de l'agost sortirà una altra que serà un altre pelotazo i serà una altra cançó de l'estiu. Vull dir que ara és tot més ràpid i surten més cançons i, bueno, clar, és que al darrere hi ha un munt de promoció, com ha dit Mike i com dius tu, de que hi ha un munt de medis que estan matxacant perquè soni una cançó, que sempre hi ha alguna que sorprèn a tota la gent perquè ha sonat a Eivissa en una discoteca i tal, i després ha acabat tenint èxit, cançons impensables, que ha passat amb la de Noche Entera. Home, a veure, és que jo aquesta cançó, ho sento, però a mi me dona un bon rotllo. És que a mi jo sento Noche Ochentera i jo ja me col·loco. O sigui que me col·loco a ballar, A mi, mira, aquesta cançó per mi també té una mica d'història, i és que a la col·laboració que tinc amb el Santi, a Diari, la van posar al gener, aquesta cançó. Imagina't. I jo recordo quan va sortir amb la meva filla de 6 anys, que aleshores tenia 5 anys, al cotxe, els dos cantant allà, però això te parlo al gener. I ara quan la Sins, que la Sins a tot arreu és una cançó superconeguda i que a les sessions nostres no pot faltar ni a les sessions més comercials ni a les sessions més remember. Sí. I ha de sonar, o sigui que... Mike, jo t'explico una petita anècdota. La darrera vegada que vaig veure el Manel, que vaig obrir jo la pista, vaig trencar, va ser amb Noche Ochentera, vull dir que... Molt bé! Sabem de què parlem. Bé, tornem una altra vegada amb el tema de la cançó de l'estiu, perquè ara el que dieu, no hi ha una cançó clara, però és que fins i tot els artistes, hi ha vegades que les promocions es fan a l'inrevés, no? Quan ja tenen molts seguidors a les xarxes socials és quan les discogràfiques se volen retroalimentar, cosa que abans era tot el contrari, no? Volien agafar una persona totalment desconeguda i fer-lo a la medida de la discogràfica. Com Take That i aquesta gent. Sí? Però això és perquè ara d'alguna manera prefereixen anar sobre segur. És a dir, a partir del moment en què una cançó ha tingut un èxit, com dius tu, en xarxes socials o en vídeos, quan ja ha sonat i té milions d'impactes, és quan el segell discogràfic diu: ara anem sobre segur, ara la promocionarem més, la farem sonar a la tele, la farem sonar, i ara sabem segur que la cançó funcionarà, perquè ja està funcionant realment. Aquesta és la clau. Jugar una miqueteta al que tu dius, és apostar però a caballo ganador. D'on neix la cançó de l'estiu? D'on va sorgir aquest fenomen? Doncs mira, jo t'ho explico. És molt curiós perquè l'origen històric de la cançó de l'estiu és que l'any 1960 a Itàlia es va fer un concurs per intentar triar el disc de l'estiu, no? I els oients el votaven. I va tenir tant d'èxit que amb el temps això es va estendre a França i finalment a Espanya, que són, diríem, això és un fenomen mundial però molt típic d'Espanya, no? Internacionalment, l'estiu més potent de la història, que ha existit mai, musicalment, segur que va ser el de 1965, perquè acabaven de sortir al mercat, atenció, obriu bé les orelles, Satisfaction, the Rolling Stones, Help, the Beatles, California Girls, the Beach Boys, Like a Rolling Stone, de Bob Dylan,
Stop in the Name of Love de Diana Ross i les Supremes. I, sobretot, Johnny i Charlie van treure un hit mundial que es diu La Llenca, que inclús a Espanya va ser número 1 per sobre de La Chica Yeye de la Concha Velasco. Imagineu que va ser allò. Sí. Però la que es considera, deixa que acabi, la que es considera la primera cançó de l'estiu, segons Joaquín Luqui, que va ser un periodista musical molt respectat i que tots coneixem de la nostra generació, va ser Juanita Banana, la versió de Luis Aguilé, de l'any 66. I per què dic versió? Perquè Luis Aguilé la va prendre d'una versió original de Howard i Kenton, que era una adaptació de música tradicional mexicana que al mateix temps havia agafat la tornada, l'estribillo, de Caro Nome de l'òpera Rigoletto de Giuseppe Verdi. O sigui, és un triple salt mortal enrere, d'un tros d'una cançó d'una òpera es converteix en una cançó tradicional mexicana, ho canta un grup especialista en música mexicana i ho acaba agafant Luis Aguilé i es converteix finalment en la cançó de l'estiu del 66. Puc fer un incís sobre Juanita Banana i Luis Aguilé? Nosaltres sempre veiem companys a punxar i quan anem a punxar una mica lluny i tal, quan tornem, normalment tornem amb el Luis Aguilé de cachondeo total, amb el Juanita Banana, amb la del Brindis i amb totes aquestes cançons que ens trenquem de riure al cotxe quan tornem. No, i aquesta és la gràcia. Per cert, aquí, després d'escoltar aquesta relació, aquest trajecte d'una cançó, sabem perfectament la importància dels royalties, perquè al final la cançó té uns rendiments al llarg de la història i que aquí ha de cobrar des del principi fins al final. Per cert, que la setmana passada que ens va deixar la gran estimada Carmen Sevilla, llegia i me vaig sorprendre perquè, clar, el seu primer home, Augusto Algueró, va signar grans cançons de la història, entre elles el seu fill és l'hereu de cançons dels royalties de La Chica Yeye. Ostres! Ah, no ho sabia això! Ho vaig llegir l'altre dia, vull dir que... Que bo, que bo. Bueno, també, quina artistassa, no?, que també era, no?, la Carmen Sevilla, i suposo que no explicarà tot el que ha arribat a fer aquesta dona, tant a les televisions número 1, a les pel·lícules, i va dir que no a Hollywood perquè no volia aprendre anglès, perquè li feia mandra. És veritat. Escolteu una cosa, la setmana que ve acaba el Cafeïna d'aquesta temporada, però jo us vull fer aquí, us llanço un repte als dos. Ara igual el Santi Roig s'enfada amb mi, perquè dirà, però escolta, jo us vull contractar perquè vingueu al Cafeïna de tant en tant per parlar de música, perquè això és fantàstic i veure que podem parlar de llegendes del món de la música i per explicar-nos els èxits i la trajectòria que moltes vegades no solament té una cançó, sinó també d'un grup musical. Feu el repte o què? Cap problema. El Mike, mira, jo confio en el Mike i el Mike sempre confia en mi i, bueno, entre els dos sempre ens ho passem bomba, ens agrada. És que el secret és que ens agrada molt. Sou els Pimpinela dels DJs. És que ens encanta. Mira, Mariví, és que ens ho passem tan bé perquè la música, aquesta frase sona estranya, però la música és molt més que música. És a dir, la gràcia de la música està en tot allò que envolta la música, les històries, les curiositats, la musicologia, és a dir, totes aquelles anècdotes, aquelles coses que dius que són impactants i que et sorprenen. Per exemple, jo sabia perfectament qui era Augusto Algueró i sabia que era un gran compositor, però, per exemple, amb tot i les informacions que tinc i que sóc un friqui que m'encanta, no sabia que era el compositor de la música Yeye. Fixa't, veus? Ara tinc por d'haver-te donat una dada que no... Sí, a mi em sona, Autor de La Chica Yeye. Jo el que sí que tinc que dir és que aquesta passió de la música... Jo moltes vegades quan parlo amb altres DJs sempre els dic... Augusto Algueró, t'ho he dit bé, sí. Quan parlo amb altres DJs sí que hi ha DJs que els agrada punxar i els agrada el públic. I després hi ha altres DJs, com el Mike i com jo, que ens encanta la música. Llavors és la música en general. O sigui, jo m'agrada punxar i m'agrada que la gent escolti cançons que m'agraden a mi, però és que a mi m'agrada molt. La gràcia està, el secret de vosaltres... Mike, tu no t'he vist mai punxar, però jo crec que el secret d'un gran DJ és que sàpigui llegir la pista, que sàpigui qui està escoltant-lo.
I a partir d'aquí, aquesta psicologia musical que teniu vosaltres, no? I que sabeu perfectament que hi ha una persona que tu li fiques noche ochentera i puja els braços i després li ficaràs Satisfaction i te sortirà a ballar i a saltar, no? I aquí està la gràcia. Ai, quina pena que se'ns acaba el temps. Bueno, ja fa estona que ja m'ha arribat el 0-0 al comptador. Jo d'aquí una estona... Si tu te'n vas de sopar. Me'n vaig a sopar i a més tinc la sort de que tinc molts amics DJs i aquesta nit fem un sopar de DJs que són més de 45 DJs sopant DJs de Lleida. O sigui, és algo brutal, que jo, quan vaig iniciar aquests sopars que fem ara, intentem una vegada a l'any o així, no pensava que arribaríem a 7 anys i al final, ja l'any passat van ser 40. Aquest any sembla que encara serem més. A més, muntarem els plats tècnics amb vinils i tal. Els plats tècnics, o sigui, una cosa és la taula... Sí que és una marca, ja ho sé que és una marca, però els que més o menys portem uns quants anys sabem que el plat... Jo vaig punxar, jo no sóc DJ, però quan vaig començar la ràdio i ficàvem la música amb els plats tècnics i a més me tremolava la mà amb l'agulla, que no hi havia manera. Home, jo sempre he dit, i tinc un amic que treballa també a la ràdio que diu que ell no és DJ i jo li he dit que sí. Una vegada que comences a posar música i tal, ets DJ. Pot ser que no facis un backspeed com feia el Mike Platinas al seu moment, però poses música i ets DJ. Mira, el que sí que era bona, quan vaig estar treballant molts anys a Cadena Dial, era quadrant música. Molt bé. I crec que això no ho he perdut encara, perquè quan fem broma ho continuem fent. Per això t'he dit que sí, que realment... Que de veritat, que continuarà parlant amb vosaltres, però és que hem de marxar, ho hem de deixar aquí. Mike, ha estat un plaer. Moltíssimes gràcies per fer-nos aquest ventall musical que ens ha agradat tant. I això, al setembre us espero els dos, Cap problema. Estarem aquí o no? Que xulo, perquè parlarem de música i a mi m'encanta la música. Tenim fato per parlar, Sí, moltíssimes gràcies. Posem el punt i final al programa, però tornem demà puntuals aquí a la nostra cita, al Cafeïna. Conforama us ha ofert aquest espai.